córrer, escapar, no viure esperant ni tan sols un instant. El divendres sóc jo, tot va pitjor, tinc por de que això siga tot i la vida passe mentres tinc el sentiment de no ser bo, de que només em queda aquesta cançó. Ser lliure sense sentir el vent i com trencaré les cadenes. Córrer i córrer darrere de res per després a la nit sorprendre. Tinc el sentiment de no ser tan bo, de que ja només em queda esta cançó. És divendres i la vida passa mentres i no podré trencar les cadenes i sorprendre. Ja és divendres